Ara sí, bona nit, benvinguts a Tirant-lo Dau, sempre m'oblido de treure l'àudio. Tenim en Jordi que acaba d'arribar tot just, per això l'estàvem esperant, que hem de fer un escape room fantàstic. Tenim en Marc aquí a la dreta, a baix l'Àlex, a la dreta, i a l'altre costat l'altre sospitós habitual, l'Adrià. Bona nit. És la segona sessió d'aquesta partida de la silla vacía, de Sirio Sesenra, i que podreu trobar dins del Patreon de Tossir, val? Entre d'altres coses, moltes cosetes de rates a les parets, per exemple. I vam començar la partida, val? Anem a fer una miqueta de resum, però abans de fer un resum, la setmana passada em vaig oblidar, anem a posar el tràiler. Bé, i després d'aquest tràiler de la partida tan fantàstic, anem a fer una miqueta de resum de com va anar, val? Aquesta partida. La partida va començar a León el 9 de setembre del 2018 a les 11:15 i veiem una imatge de cada un dels personatges a la seva casa en un diumenge qualsevol. Al cap d'un quart d'hora, les llums es van apagar. Però no només a casa seu,
sinó a tot León. Els nostres personatges van anar fent coses dins de les cases fins que van atrevir-se a sortir, potser encoratjats per un so que els va atreure cap a les finestres i van veure que hi havia una foscor absoluta també a tot Lleó, però una foscor molt estranya, antinatural. Era com un mar de petroli. I tot estava en silenci. Un silenci que va trencar una explosió a la zona de l'aeroport. I també la foscor va ser trencada per la llum de la catedral que es va encendre. Com cuques de llum van anar cap a la catedral i en allà es van trobar i es van conèixer. Es van conèixer l'Ariel, que és un rabí, l'Helena, que és bibliotecària, una mica especial, una bibliotecària punky, l'Òscar, que és un reparador de calderes i fa una mica de coses així. Òscar, no era Tomàs? Era Tomàs. Tomàs! I la Nayara, que és una lluitadora d'arts marcials. Es van aplegar a la catedral. En allà, l'Ariel els hi va explicar el que estava passant. I què estava passant, Ariel? Ariel? No se'n recorda. Perdó, no me recordava que jo era Ariel. Dic, a qui li està preguntant? Me recordava de Tomàs, però Ariel és de dona. Bueno, és igual. Total, però. Digue, m'estava repassant els Sí, meus. què està passant? Què els hi vas explicar que estava passant a la ciutat? Quina mentida vas explicar? A veure, no va ser una... A veure. Per això estava repassant els apunts. Què era, el que vaig dir o el que era de veritat? A veure... El que està clar és que us vaig comentar que aquesta nit era la nit més fosca per l'ànima de la gent, que avui vindria la foscor absoluta i que intentaria prendre cos en aquest 9 de setembre de 2018. Que només seguint la llum i ajudant-nos entre nosaltres, els que hem sigut reconeguts com portadors d'aquesta llum, aconseguiríem sobreviure i esdevenir victoriosos a aquesta batalla. Està escrit que les penombres regnaran durant aquesta nit de combats i que la llum marcarà el camí a seguir pels escollits. Des de la llum hem d'iniciar aquesta batalla. Per tant, sempre us he intentat dirigir aquells focus de llum que ens ajudarien, gràcies a Yahvé, nostre senyor i cuidador, cap allà on hem d'anar. Com diu la Torà, el nostre llibre sagrat. I aquesta llum us va guiar entre el terror, el desemparament, la foscor, cares conegudes, cares no desitjables. Arreu de la ciutat vau trobar gent tirada al terra, que a poc es van anar aixecant, els despertats. I vau veure com les llums de les vostres llanternes o de la teva llàntia Sí. feien que s'aturessin. Va arribar un punt que vau arribar a un lloc, al carrer Misericòrdia, on en allà vau veure un fet curiós. Fins a aquell moment, quan s'encenia una llum, s'apagava una altra. Si enceniu el mòbil, s'apagava la llum on estàveu. No hi havia manera d'haver-hi dos llums a la vegada. El fet curiós va ser que en aquell moment es va encendre la llum del replà, de la façana, i la llum d'un pis superior. Vau forçar la porta i vau entrar, no abans de veure com entre els despertats hi havia un nen que sobresortia d'ells, pujats a dalt d'un arbre. D'un cotxe. D'un cotxe, perdó. Que semblava més despert, més
Semblava L'única que forma de veure-ho. com si fos el cap d'aquesta mena de gent que abans eren els vostres veïns i ara sembla que no tenen gaires bones intencions. I vau entrar cap a dins del replà i vau pujar a lo que era el despatx d'un psiquiatre. A la consulta del doctor Miguel Ángel Ramírez. A tot això, l'Helena, què creu que està passant? Creu realment en el que li diu l'Ariel? No, aquesta és fàcil. Resoldre. Com? Següent. L'Helena està pensant... Està extremadament nerviosa. Vol trobar un moment per mirar els seus... Una cosa que ha trobat per aquí, el seu expedient, perquè no es creu absolutament res. Ha estat 2 dies de festa, ha pres una barreja de drogues que no sap ni el que ha pres. I ha aparegut un tio dient que era un rabí, i tot això amb ella li patina per tot arreu, perquè evidentment no és religiosa. I la veritat és que no s'atreveix a dir-ho, però segurament és la venjança de Zoratul. La venjança de tot. Qui és aquest? No ho sabem. I crec que vol que continuï així. Em sembla bé que no ho sàpiguin els meus companys. I si trobo la més mínima prova de que Ariel i Zoratul tenen alguna cosa a veure, li saltaré la jugular. Tingueu present que l'Helena no té el cap molt clar, que digueu. I porta una arma. I porta una pistola que la vas apuntar contra nosaltres. Sí, això ho sabem. I per contra, has vist que Ariel és una persona gran ja, deu de rondar la 60 o 70 d'edat, però estranyament vigoritzat en aquesta situació. Nerviós, apurat, certament espantat, però molt emocionat i sobretot quan va veure que la seva marca que s'havia dibuixat als pantalons la tenia vosaltres tatuada i aquestes coses, aquella mà amb doble polze i un ull al centre. Però el dimoni s'amaga darrere d'una persona bona. De les vestidures d'un rabí. Per exemple. Tens carnet de rabí? És rabí, no tenim carnet. Ens hem de deixar créixer aquesta barba i aquests tirabuzones, vull dir, amb això ja. I en allà, en aquest despatx, què vau trobar, Òscar? Què és el que no vam trobar? A veure, en aquest despatx vam trobar tota una sèrie de documentació. Vam trobar... Era el despatx o era la casa? El despatx. La documentació. Val. Vam trobar una espasa, que l'Òscar se l'ha quedat. Yeah. Una espasa feta amb dents de tauró o una cosa per l'estil. I després hem trobat uns documents inquietants o, potser per l'Òscar, interessants. Un plànol d'un manicomi. Dos retalls de notícies. Un que parla de l'assassinat d'una psicòloga o psiquiatra i un altre que parla sobre la clausura d'aquell manicomi del plànol. Un report d'una autòpsia totalment esgarrifós. És el report de l'autòpsia de la psicòloga o psiquiatra. Que no s'ha deixat ni un detall, d'aquell report. Era psiquiatre. I en aquesta autòpsia, en Allara, què hi trobem? Horrible. Què pot ser-hi? Un resum, no cal entrar en detalls molt grans. Imagineu-vos totes les coses dolentes que li podien fer a una dona, Amb això. doncs escrit.
I amb això, no, li fan, si no Sí, m'equivoco? bueno, amb instruments. Això és la causa de la mort. Ja. I dius, després de tot això, la causa de la mort És un bolígraf al coll. La causa de la mort és un bolígraf al coll, però és una acumulació de tot el que ha patit la pobra dona. Però el que és curiós del tema és de que l'autòpsia diu una cosa i l'escrit en diu una altra, perquè la causa de la mort i tot el que va passar durant la mort, que diu a l'autòpsia, segons el que diu al diari, no quadra amb res. Bueno, és que no hem quadra. parlat del diari encara, eh? No hem parlat del diari. Sí. També val a dir que la psiquiatra morta és la filla del director del psiquiatre. No era la germana? No, és La filla. La filla, que és a la casa on som, per cert. I que en el despatx hi havia una fotografia dels dos. Sí. I de la mare, també, em sembla. A part d'aquests documents, com heu avançat, hi ha un diari del director del manicomi, aquest. Un senyor, un tal Miguel Ángel Ramírez. Val? I ara mateix estem a casa del Miguel Ángel Ramírez, que està a sobre, no? Ahora lo del señor me he confós, pero el Miguel Ángel Ramírez es el padre de la... De la psiquiatra morta. Sí. I és el director Vale. dels... A mi el que m'ha semblat més esgarrifós és que el senyor doctor Miguel Ángel Ramírez, en el seu diari, a part de la primera entrada o segona que parla que no li fa gaire gràcia que la seva filla faci el doctorat a partir de l'estudi d'un pacient determinat, després no mostra cap mena d'esgarrifant-se per lo que li ha passat a la seva filla, no? Sí, sembla molt protocol·lària que tome. Potser només volia venjança. No, bueno, venjança jo crec que... Disfressada per la seva investigació. Podríem dir que en aquest diari relata, no?, com comença un tractament amb moltes cometes. Sí, un tractament de venjança, val? En el pacient 13, que és el pacient que va assassinar a la seva filla. Val? I a poc podem veure el deteriorament d'aquest home, que arriba a un punt que no sap ni quines tortures fer-li al pacient 13, que li acaba demanant que li baixi la medicació per, ell creu, sentir encara més les tortures. Acaba desitjant seure's ell a la cadira per sentir el que sent el pacient 13. I aquí... I s'acaba de cop. Hi ha l'Òscar. Al final dona a entendre que ho fa. Sí, ho dona a entendre. L'Òscar Tomàs, per les seves companyes i companys, ha llegit amb molta atenció i realment els hi comenta: sembla que potser a la filla li va passar el mateix que en el doctor, perquè la filla sembla que li va baixar la medicació i el va... Sí, el mateix dia de la mort, que va ser per això. I a sobre el va alliberar. El va alliberar. Sí. Llegirem que he parlat que estem aquí per la cadira buida, per el que va fer el meu mentor, i el seu nom és una mica complicat, Per la gent que no parla hebreu, clar. Claro, Nachman, que ja ens parla des del 1700 o així, que de la cadira buida i de el fracàs de la seva feina d'intentar destruir-la, i que nosaltres estem aquí per fer-ho, i bueno, és que no hi ha més, ja ho tenim. Aquesta és la cadira buida que hem de destrossar, hem d'eliminar, hem de purgar per interrompre aquesta foscor. La cadira aquesta ja sabem on és. L'Òscar es passeja per el Tomàs. Es passeja per la casa buscant rastres de si hi ha hagut algú últimament, avui mateix, no?, a la casa,
perquè sembla que el diari ha acabat de forma molt repentina, no? I acaba amb data de 1 de novembre. de 1 de novembre, o sigui, fa un any, De quin no? any? 2 Fa anys. 2 2 anys. anys. Fa 2 2 anys. De quin any? De quin any? Del 16. 16. 2016. 16. Aleshores, O sigui, l'hospital segueix funcionant durant molt temps, la tanquen el 2017. El tanquen el 2017. A finals. Una mica més. Però no hi ha cap referència que hagi mort el doctor. Correcte. És que pot haver estat tractant-se a si mateix a la cadira i continuar fent vida. Fins que al final va passar el que va passar. Recordeu que van tancar Jo vull El d'allò. mirar. L'Helena vol mirar les dates del seu tractament. Val. Com a director. Les dates del teu tractament... I si ha estat ingressada mai en aquest hospital. No, és una... Està parlant d'una consulta que vas fer aquí, val? Consulta privada, amb el doctor Ramírez, a l'època de quan va passar lo de la Marina. Que és anterior a tot això. Sí. Vale. Pues... Quan el llegeixes allà davant o t'allunyes a algun lloc? O... No, m'intentaré que els meus companys no sàpiguin aquestes coses. Val, no sé. Però tampoc no em vull anar al lavabo, no fos cas que es tanqui la llum. Llavors, què vas, a la cuina, per exemple? O Ho miro així dissimulant, entenc que les dates és... Si vols que em pillin, cap problema. Val. Anem a llegir les dues últimes entrades del diari. A les entrades anteriors va perdent el control, val? I el 31 d'octubre del 2016 diu: no puc dormir. Per descansar m'haig de medicar. La proposició del pacient 13 m'he descobert pensant en ella seriosament i no dono crèdit als meus propis pensaments. No puc donar explicació al que està passant. Ja no sé què fer. Començo a sentir-me impotent i inútil. Potser ell té raó i no arribo a travessar els límits als que hem arribat perquè sempre estic al mateix costat de la cadira. Potser li haig de fer cas. La seva lucidesa és tan fascinant. Els seus estats de consciència tan desperts, tan resolutius. Déu meu, com pot ser que ho estic tan sols pensant? No ho sé. La idea de deixar-lo i ser jo qui se senti en aquella cadira és cada cop més fort. És una bogeria. És possible que estigui perdent la raó, però somio amb la cadira buida, convidant-me que m'assegui en ella, per experimentar tot el que pacient 13 viu a les nostres sessions. Em dóna vergonya reflexar-ho per escrit, però ahir, a l'entrar al bany de casa meva, vaig veure la cadira buida. Sé que va ser una al·lucinació, que no estava allà, però era tan real. Mai he tingut en tota la meva vida una sensació com aquesta. És com si estigués viva. I l'1 de novembre del 2016, que és la darrera entrada del diari, diu: avui pel matí 13 m'ha començat a guiar sobre el que havien de fer. Ja no farem servir cap sedació de cap tipus. Tot serà directe. Això està passant realment? Em sento amb una gran responsabilitat. Hauria de documentar-ho tot, deixar testimoni. Però els altres doctors ja estan qüestionant-se coses, xerren entre ells, m'espien. Estic segur, crec que s'acaba el temps. Tretze diu que m'haig de decidir, no sé què fer. Vull experimentar-ho. Somio que m'assec amb aquesta cadira i que 13 em desperta amb... I així acaba el diari. Helena. Estàs silenciat, Òscar. Vull dir, Tomàs. Jo busco evidències per la casa per veure si algú hi ha hagut últimament, aquestes últimes hores.
O sigui, intentant identificar si hi ha molta pols, si... Hi ha força pols. No... La pasta de dents sense... Diries que fa temps que no hi ha ningú aquí visquent. Des de fa Val. molt. Digues? I si han passat 2 anys i anem a la cuina i obrim un d'allò, trobem menjar caducat. Sí. Exacte. Doncs fa anys que no hi ha ningú. També tenim unes botelles d'alcohol, de licor, que Això no caduca. l'Helena porta a la mà i va bevent compulsivament. Helena, en un moment donat et gires i veus el balcó. En el balcó hi veus unes lletres de color vermell, com si fos escrit en sang, i posa Marina. I cau un regueró de sang Al vidre. al vidre. Corro cap allà i poso les mans. Corro les mans. Puc borrar el... Vas a l'escript? borrar-ho i ja no hi ha res. Però tinc les mans tacades de sang. No. Vale, m'està traient... Vale, no passa res. És normal. Miro cap enrere. Potser algú dels meus companys s'ha fixat en mi. Veig que no. Començo a estar molt nerviosa. Miro... Ja que sóc aquí, miro cap baix, miro l'entrada. Com està l'entrada? Vale. Estàs en un tercer pis. El que pots veure si t'il·lumines amb la llanterna és que estàs a peu pràcticament dels teulats. Podries sortir per aquest balcó i caminar pels teulats. Perfecte. I a baix hi ha molts despertats. A baix veus que cada cop s'aplega més gent i la llum que havia encesa ja no està encesa. Feu-me tots una tirada de... Voluntat? Per cert, guanyem un Beni, no pel resum? Em sembla que no. D'ingeni. D'ingeni. Vinga, reina. Ui. És que està... Veieu que està en el mirall del bany amb una pinta, pentinant-se i fent músculs. Val. Tu has vist, Helena, com el llum de baix ja no està encès i sents frega com si estiguessin xocant, val, contra la porta. Vale. Els que esteu més enrere d'aquesta mena de cabana canadenca, no? Si recordeu, Sí, tot l'interior estava decorat. l'interior estava decorat com si fos una cabana canadenca, totes aquelles armes que vau trobar. És veritat, revòlvers i escopetes i de tot. Sí. Escolteu soroll que ve de baix. Jo, Tu, Òscar, estàs al lavabo com qui sent ploure. Mira els meus Nois, s'ha apagat la llum, estan pujant. Des d'aquí podem accedir fàcilment a la teulada del costat. Hem de sortir d'aquí. I me quedo mirant i... Agon, dic, però si no hi ha, no hi ha cap llum encesa. Helena, tranquil·la, exacte, el que diu Nayara, la llum ens guiarà, no patiu. Agafeu armes, però no patiu. La llum ens guiarà al pròxim objectiu, i l'objectiu és aquest, i veieu que remarco del mapa del manicomi on creiem que fica pràctic i assequible, no? On estarà la cadira, on estarà el... Sí, però el manicomi aquest és lluny i aquests estan pujant. Què és el que vols que fem? Que ens quedem aquí?
Esperem que Joan es marqui el camí. Obriu les finestres i veurem cap a on hem d'anar. Obre les Jo finestres. agafo una escopeta i una pistola. Hi ha una pistola només, la que s'obri. Hi ha una Són escopeta. centenars. Són centenars. Una escopeta i diverses bales. I un paquet de bales. Ho poso a la butxaca. El mapa al que es refereix és aquest mapa que vau trobar. Val? És un mapa del manicomi, el que es referia a l'Ariel. Veieu que Ariel l'únic que ha fet ha sigut remarcar totes les paraules del diari on fica la paraula cadira, on l'ha vist en somnis. Veieu que aquí senyalo 3 o 4 i dibuixa un parell de símbols d'hebreu al cantó. I finalment, amb aquest mapa dic, és aquí, és aquí. On creieu que pot estar? Estic veient que els puestos més probables són al sòtano, no? Bueno, no sé com es diu. Les golfes? No sé, sòtano. Soterrani. Soterrani. Però hem d'anar... Sí. Primer hem d'arribar a l'edifici. Claro, però... Clar. Els que sou d'aquí de León, tu, Ariel, no ho saps, però recordeu el cas de quan es va tancar aquest manicomi. De fet, va ser sonat perquè van haver de treure tots els pacients en plena època de Nadals i va haver-hi moltes queixes. El manicomi està a uns 4 quilòmetres a les afores. No és dins del nucli urbà. L'Helena hi ha anat perquè per allà munten festes i han gravat alguna vegada. Psicofonies. Sabones, més o menys. No, Doncs... han gravat videoclips, per exemple. Doncs per això necessito a vosaltres els estic buscant la paraula, però... Sí, però tu vols quedar aquí mentre la llum doncs, guia cap a no sé on. I aquests van pujant. Per cert, us recordo que al pis de baix, Hi havia una al casa forta. despatx, hi havia una caixa forta que no va obrir. Però sí que sentiu Amb codi. sorolls Al pis de baix. de gent que puja per les escales. No sabeu a quin pis estan, però comenceu a sentir fresa per l'escala. Busco alguna cosa de tela, alguna cortina, alguna d'allò. Val, sí, Em disposo a fer un còctel molotov amb la botella d'alcohol. Gràcies. Si no ho anaves a fer tu, ho faria jo. Jo mentre fan això, aquesta gent, miro de buscar... Ja ho havia fet abans, ho havia fet en el despatx de sota, alguna evidència de codi de la caixa forta. És que no tenim el codi. Era un codi numèric o alfanumèric? Era un codi numèric. Era numèric. Fes-me una tirada d'ingeni, va. L'ingeni, mare de Déu. En sol o tot? Els que vulguin mirar-ho. Jo estic arrencant cortins. 9, tu. Vinga. Vale. Per número de xifres, val? Podria ser una data. Data... No tenim data ni res. A provar. Segurament va ser la això data del pacient número està 13. en el pis de baix. Hem de baixar, nois. Ho veieu clar? Bueno, hi ha un balcó. Podem baixar pel balcó. No. Despenjar-nos pel balcó. I quedar-nos aquí atrapats a dintre... No, hem d'alliberar el camí. O alliberem el camí o... Sí. Sí. Recordeu que llançaven pedres i demés. Vosaltres sou els escollits de la llum. Obriu pas. Amb llum. A Agafo sota, l'escopeta i faig. Helena, has pogut veure una 60 de persones. O el que sigui. Ja. Quantes bales tenim? Ja els he dit, però... Persona i persona. Deixa estar la Tu, punyetera caixa forta. I... Si tinc fet el còctel molotov, Sí. l'encenc Em tires a la porta, per fora? O... i vaig a mirar a quina altura
estan tots aquests despertats. Jo vaig a darrere... Encara podem baixar? Sí, surts a fora al replà. El replà. El replà per veure on estan els despertats, si han passat la primera planta o no. Com t'il·lumines? Jo vaig amb ell amb l'escopeta i la llum. No, ja vaig amb l'escopeta i la llum. És una escopeta de caça o una... Sí, no? És una escopeta de caça, sí. 2 canons o normal? Normal. Okay. Vale. Pel soroll que escoltes, perquè no t'hi veus massa, bàsicament perquè us recordo que un cop s'acaba el feix de llum és foscor absoluta, val? És una negror que no penetra la llum. Diries que estan a l'entrada de l'edifici, O sigui que encara podríem arribar. que estan començant a pujar. Anem, dona't pressa. Si voleu fer-ho, ho hem de fer ja. Anem, ja, Ok. t'estic empenyent amb la mà. Veieu que... L'Helena va corrent, baixa corrent, Jo era. i baixarà una mica més fins a arribar al punt on estan els primers despertats Sí. i els hi tirarà el còctel Molotov ja mirant... Preferiria que fossin polis i el tira. Doncs tira violència. Violència, diré jo. I s'immola. Gasto sort, no es pot gastar sort. No, no n'hi ha. Ei, ni tan malament. Bueno, és un 9. Bueno. Val, això era un còctel Molotov, no? Veus que... Pelat. Bueno, la idea és que la llum els bloquejarà, no? Correcte, sí, mentre estigui encès, es quedaran aturats i cremant-se a la Llenço vegada. les cortines. Llenço les cortines perquè hi hagi més flama, hi hagi encara més combustible. Vale, doncs veieu com una bola de foc omple de llum el replà de l'entrada i les cortines segurament de plàstic, tèxtil plàstic comencen a cremar i omplen de fum negre que puja cap a vosaltres. Què feu? Jo crido cap a dalt. Corrent a la planta de... Jo crido el Tomàs perquè baixi amb els documents a la caixa. No, els documents els estic agafant jo tots, amb la lluerna, intentant no cremar-me, i merda, la pistola. Tomàs, agafa la meva pistola. Saps? Vale, jo em poso la pistola al cinturó, vaig amb l'escopeta així i l'espasa aquí darrere i baixo cap avall altre cop. Vale. Obro la porta d'una patada I en aquí, i... a darrere d'aquest quadre d'en Freud, és on trobareu, que us espera, si veniu a això, entenc que sí, la caixa forta. Quin codi introdueixes, Òscar? Jo el que faig, mentre esteu introduint tot això, és vaig a la biblioteca, primer arrenco un dels calaixos de la calaixera que hi ha aquí davant, el buido, i començo a fotre llibres a sobre de la calaixera. Torno a baixar baix per les escales, llibres al foc. I així vaig també mirant com es van movent els collonats aquests. L'Helena mirarà a través del balcó si hi ha alguna manera de sortir saltant, el que hem comentat abans, no? Del primer o del tercer pis? D'aquest d'aquí. D'aquest on hi ha la caixa forta, sí. Vale. Aquí aniries a petar just on te vagin els despertats. Vale? A les dues bandes no hi ha manera de... Sí, el balcó porta cap a un altre lloc, podries saltar, però dedueixes que et porta cap al lavabo d'aquí. Vale? És un pis, un sol... Saps? Que només hi ha un veí. O sigui, hem de pujar fins dalt per poder saltar per les teulades, no? A dalt sí que havies vist que hi havia lloc per les teulades, correcte. O per baix. I els comento, merda, per aquí no podem anar per les teulades si és que volem sortir per les teulades. Doncs hem de donar-nos pressa. Intento la primera combinació, 2904-2016. Quina data és aquesta?
La data de la mort de sa filla. Poses la data? 8 xifres són? 29/04/2016 o 16, potser, jo què sé. 2904... Són 6. 6 xifres. 29/04/16. Clic, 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 clic. Apunta 1 del 9 del 2016. La caixa forta no s'obre. Però són 6, no 8. Són 6. Diu combinacions de 6 números. 1, Sí, 9, 16. Ah, vale, 16, vale. 2, 0, 16. 01/09/16, no has dit? No, 1, 9... Ah, val. 01/09/16. Quina heu dit? Perdona, m'he perdut. 01/09/16. Què és? 1 de... Novembre Però del 2016. Però de què? Novembre, Què va 11, novembre és 11, no 9. Ai, perdó, 11. Perdó. Vale. Què és 1, la... 11/16. Que... Què és la data de... L'últim dia del Diari. del diari. 1, 11/16. No s'obre. Vale, pues el primer dia del diari. No, sí. 16, abril, què és? Enero, febrero... Nayara, tu veus com 16. comença a haver-hi tanta munió de gent, val? Que, tot i el foc, van passant uns a sobre de l'altre, van fent com capes, val? Vale. Val? Es van empenyant i creus que no durarà gaire, això, eh? Doncs... Quina- 29, 10, 16 l'heu provat? No, El què? 29, 10, 16. Quan és això? Del dia que es fan amics amb el pacient número 13. La... 29, 10, 16? No! Sí o no? I llavors és quan escolteu ens hem de donar pressa! A dins hi trobeu L'Helena no mira... Vull dir, agafa i marxem, ja ho mirarem. Vale, No? Posem a dalt, sí, posem a dalt. vale. Vas posant-ho tot en una bossa No. que portis o... Un altre calaix. Agafem una maleta que hi hagi per allà. El meu barret, el meu barret. Hi ha una maleta per allà penjada. Trec la meva motxilla plena de parxes i rematxes, Vale. oberta. Doncs hi poses forces diners, val? Que hi havia a la caixa forta. Bueno, els diners, o sigui... Bé, Bueno, no- si no els passa vols, res. tranquil, ja Una- me'ls quedo jo. Un penjoll amb una creu de Caravaca i unes claus molt grans. Putes claus. De fet, junts amb les claus hi ha una fotografia, val? Ah, no, això, la fotografia... Ja us la vaig donar, no? No. No us vaig De donar què? una foto on te sortia ell? No, Una no, Ell amb la filla i la dona. No. Sí. Estaven a la prestatgeria. Sí, i també amb més gent, em sembla. No. Aquesta foto, ara em dieu si l'heu... no, si és amb arxiu no l'hem vist. No l'hem vist. Ah, sí que l'hem vist. Sí, sí, que l'hem vist. Vale, doncs Sí, així l'he no estava aquí. Amb Així el m'hi puc cisquet, no? Que té el cisquet. una clau com molt gran, com si fos una clau cerimonial, no? Com... Clau D'església. de l'habitació 13. No, si és tan gran... Però Sí. gran del pal que és així, no? O sigui, Sí, més sí, gran que el és com si portal. fos una clau... Sabeu quan entrem Ah, les clar. claus de la ciutat? Sí, sí. Va. És la clau, igual és Com la va clau inaugurar. general del manicomi. No, tan gran no, és quan va inaugurar, segurament. Això. És Probablement. igual. Bueno, ho agafeu tot i què feu? Hi ha alguna inscripció a la clau? Pugem. O si no m'aviseu, jo encara estic a baix. Marxem per Digue'm, sisplau, que teulat. estem sentint escopetazos. Digue'ns-ho, sisplau. Estic amb la llum. De moment estic a la llum apuntant, però si he de fotre algun tret d'escopeta perquè algú s'està propassant, hi ha un tret d'escopeta. Veus que... Hi ha un tret d'escopeta. Ja està. Has vist alguna cosa? Dispara. veus que la llum s'apaga, Del foc. del foc, vaja.
i comencen a pujar. Jo estic apuntant amb la Sí, meva, però el teu feix de llum potser no dona prou per... Bueno, Tanta les gent. escales no sé com són d'amples, però jo vaig retrocedint i... I veus que a darrere veus un nen ros. Cau un tret d'escopeta. A darrere de tots, entrant pel portal. Tret d'escopeta. Treu d'escopeta. Dispares al nen? Sí, que aquest és el cabron que els ha dit de trencar llums. No? Per aquest? Per un altre? Sí, sí. Sí, és aquest, sí. Segurament. M'han ferit. Difícil. Tirada difícil. Difícil. No sé què és difícil, jo tiro. No saps que és difícil, no cal que ho sàpigues. Déu-n'hi-do, És -2, per tant és un 9. Per tant, No tira més. li dones, no? No sé què vol dir un nou. No, és ja... Sí. És un èxit parcial, no? Jo crec. Emoció enganyada. Ara ho dic de memòria. Això ho tenim, no? En ajudes o una cosa, crec? Telegram. Sí, ho tenim aquí a ajudes. Resum català aquí. 8 o 9, èxit Parcial. parcial. O sigui, tens un èxit però amb conseqüències. Val. Li dones, tira el mal. Yeah. Saps com es tira? No. Va, No sé ni si tinc l'escopeta, imagina't. a la teva fitxa... Ah, no, Sí. no t'he posat l'escopeta. Perdó. 2 de 6, són 2 de 6, no? Segurament. Escopeta... Si vols el vaig a buscar. Rifle. 2 de 6, un moment. Sí, 10 de 8. 2 de 6. Cliques on diu 2 de 6, Sí? en posa el rifle i allà... 9 de mal. Hòstia, suficient. Vale. Li fots un tret d'escopeta, val? Amb tan bona sort que acabes encertant-li. Sembla increïble amb tanta gent que hi havia allà com has pogut encertar i a la vegada il·luminar, no? Però amb tan mala sort també que se't cau la llanterna. Escales abaix. La llanterna. Clonc, A córrer! clonc. Corre cap amunt! Cap a la taulada, cap a la taulada! Ves fet llum amb els fogonazos. Va, va! L'escala, per cert, que hem quedat que era de, com es fan a tota Espanya, d'obra, no? Sí, és una escala d'obra, aquella típica, amb una mànec d'aquells de... És una escala bona, O sigui, de... Bona, Sí, De bona factura. ja me l'he imaginat. Els passaments de fusta i Correcte, recargolats. Sí. Marbre d'aquell bo. Ok, doncs Vale. jo tiro cap amunt i quan passo per davant del primer pis, si aquells no han sortit, jo els hi dic, han atravessat la línia, hem de sortir corrents ja. Va, Però- jo penso que però els creueu tots junts. Ui, que hi ha mapa. No mole. No, no, Ah, no, no, no. He vist que canviaven d'ubicació de ui. Vale. Veieu que la Nayara puja esfereïda perquè, i sense llum a les palpentes i donant-se cops. Val? Per sort, quan sortiu vosaltres de l'àtic, del despatx, Del despatx del primer. s'encén la llum del replà i Nayara pots veure per fi una mica de llum. I veus, el primer que veus és l'Òscar, Tomàs per tu, Tomàs pels amics. amb l'escopeta i vinga, cap amunt. Fill de puta, no fer res amb tot això i ara I et mira amb un somriure de... m'agrada el que veig escopeta. Vull dir, anem. Vale. Ja havia... Digues. Pugem a la casa. No, a la casa. Estic ja pujant a la casa. Vale. Pugeu cap amunt? Sí. Al saco. Vale. Com us havia dit en l'àtic, val? D'aquest carrer Misericòrdia,
hi ha un balconet que queda a peu justament d'aquelles taulades de cases baixes, de 3 pisos com a molt. En aquest cas són més petites, per això esteu a peu, podeu baixar còmodament. Val? Tu, Ariel, et costarà una mica més baixar perquè no ens oblidem que, tot i que et mantinguis bé, tens una edat. El que passa quan ets un iaio. Però estic preparat per aquesta batalla. Sí, portes setmanes preparant-te per aquesta batalla. Això està clar. Estaré a l'altura. Però et costa. Val? Però no recordes que l'edat és una cosa del cos, no de l'ànima? Relativa. Qui encapçala la fugida pels taulats? L'Òscar. Jo abans de... Jo seré l'últim. L'Òscar. Última. Jo vull mirar a veure si hi ha alguna llanterna en aquesta casa abans de marxar. Tira un dau. No. Parell i imparell, parell hi ha llanterna i imparell no. Parell hi ha llanterna. Un dau de 6 més, no? Sí, el que vulguis, un dau. Parell. No n'hi ha. No. Mentida, n'hi ha una però sense piles. I no trobes piles. No, agafo la llanterna. Però jo tenia piles a recanvi. A l'altra llanterna també sabeix a buscar-les. No vull tenir piles de recanvi a la llanterna. Som-hi, va, anem. Vale, hem quedat que l'Òscar encapçala la fugida. I com ho plantegeu, això? Com hi aneu? Sortim al balcó. Hi ha llum en algun altre lloc que no sigui on estem ara? No. De fet, quan sortiu al balcó, s'apaga la llum del pis. Ole. I no hi ha un terrat? No podem pujar dalt al terrat? No hi ha terrat en aquest pis. Hi ha taulada. Hi ha taulada. No hi ha accés. Val, les cortines? Ah, no, que les he cremat. No n'hi ha. Oblida les cortines. Ah, no, però hi ha llençols al llit, no? Agafem llençols i fem una corda i travessem. Travesseu cap a Sí, on? hem de passar a l'altre taulat. Hem saltar, no? Val. Si il·lumineu amb les vostres llanternes, podreu veure que els taulats són bastant uniformes. De fet, com que és el casc antic, en molts llocs potser haureu de fer un petit saltironet. Alguns altres pot ser que es comuniquin o que estiguin enganxats. El que sí que veieu és que ara la llum s'ha esgotat, val? I ja no es protegeix més que les vostres llanternes. I a sota No pateu. escolteu sorolls dels despertats que sembla que es comencen a fer més actius. No patiu, trobarem llum. Doncs... De moment, anem. El Tomàs diu... Agafa una cadira dins de la casa, la posa al balcó, s'enfila a la cadira i mira a veure quina distància hi ha amb l'altra. Quina dificultat hi ha? Amb el següent taulat Sí. t'hi hauràs d'acostar. O sigui, per baixar és senzill, per tu és senzill. Si és com si el balcó acabés aquí i aquí una mica més a baix hi hagués l'altre pis. Vale? Val, doncs salto. Saltes, sense cap problema. Val? Faig tirada? No cal. Dic, vinga, noies! Passeu a l'avi, tireu-me a l'avi que l'agafo. L'Ariel va una mica més lent. No estàs mutejat, Helena. Està pensant, Helena. I se continua mutejada. Té molt que pensar. Massa. No se't sent. Mentrestant, la Nayara tanca, diguéssim, la comitiva de fugida. Sí.
I si he d'ajudar a l'Ariel, si que l'Ariel... Ai, espera que em preparo. 1, 2, vinga, 1, 2, i comença a trigar més Ara el sí, compte. ara sí. Sí, ara sí. Vale, jo... Li dic, a de Sí, 3, que trigo. 1, 2, i l'empenyo. Molt raro, ha passat. Què deies? Sacrificar una llanterna és molt... és un preu molt alt, Heavy. no? Només en Sí, teniu hòstia. 3 ara. No, 2 llanternes i una llàntia estranya. Una lluerna. Bueno, Una lluerna, perdó. jo tinc el meu mòbil, però no és el meu punt de llanterna. Vale. Pues res. Cancel. Pues jo curro avall. Salto i el que faci falta. Vale, comenceu Quan a... salto, veieu que l'Helena posa un ginoll al terra. Està ferida a la cama. Aquestes criatures l'ha atacat fa un rato, ho heu vist. Sí. I al saltar I se'n ressent. I a l'Ariel també, no? El Rabí també el van atacar. Ah, no, però això ha sigut d'ara, ha sigut al braç, això no m'importa. Això ni ho noto ja. A part me va Llum, curar. tio, a mi no, però perquè no vaig voler. Però no vols voler. Comenceu a Però ara... avançar. L'Òscar encapçala, o el Tomàs, com vulgueu dir-li, encapçala i va fent llum. És el vostre guia que us porta per aquests taulats. Aquests taulats que van encavalcant un amb els altres durant potser 30-40 metres. Passeu unes quantes cases. I amb aquest silenci que omple la ciutat, val? Aquesta ciutat, aquesta ratonera en què s'ha convertit Lleó, val? No sé si sabeu si sou els ratolins o... Sí, potser sou ratolins. Sentiu un soroll i no és d'un gat, val? Sentiu un soroll de vidres que ve de la zona on estàveu. Si algú enfoca cap allà, veurà... Sí, enfoquem. Esteu lluny, esteu uns 30 metres, val? Potser algú de vosaltres té un lot d'aquests que es pot regular i fer més petit el feix. I el que veieu és varis d'aquests despertats que estan en el balcó. Encara van a poc, però n'hi ha un que sembla que corre més. Va vestit de policia i porta una arma. I d'un salt es planten els taulats. Aquest és el teu amic, no? La meva idea era posar una llanterna enfocant al balcó perquè la llum ocupessi tota la porta, de manera de que, saps? Jo l'intento esquivar i segueixo i estic pensant en el següent. Esteu lluny, esteu uns 30 metres, 40 metres, val? Heu anat avançant. Tomàs, sabries obrir un cotxe? Sabries engegar un cotxe? T'has silenciat. No, se't sent, Tomàs. Òscar. Si tingués la clau, sí, però... Sense clar. Bueno, puc mirar-ho de fer, encara que no sé si me'n sortiré. Tu no ho pots fer, que et vas allò amb robes aquí estripades? Una mica així... Què em prens per lladre? Jo no en soc de lladre. Diu Mena de calés de no. doctor. Disculpa'm, no malinterpretis. Podem deixar aquestes coses per després? Us dic que mentre... I mentre digueu això... La merda del puto hospital està a 4 quilòmetres d'aquí. Tu creus que podem fer 4 quilòmetres amb aquests despertats rodant per tot arreu? Podríem agafar motos. A mi m'agraden les motos. A mi m'agrada el perill. Un ric. La mare, l'empenyaré, No tinc moto, no tinc... No, ara mateix no tenim res. Però jo continuaria pels taulats fins que no puguem continuar més i llavors baixaria. Va, ja estic... És música de persecució. Hem de córrer.
Sí, Dispareu està al clar. policia. Us dic, dispareu a aquell policia. Ja no és una No, persona. ara sí, no? Papà! Apunto el policia. Apuntes al policia? Sí. Estàs molt lluny. N'ets conscient. Amb què dispares? Amb una pistola? Amb La escopeta. escopeta. Escopetes són de curt abast. De curt abast? Sí. Una escopeta, quan més lluny, menys mal fa. És difícil. Val, doncs no, dic, anem corrent. Quan estigui prop, marxem. De moment marxem. Val, doncs llavors farem una tirada de persecució, val? Perquè pels taulats de León correreu dintre de les vostres capacitats, Ariel. I un de vosaltres, potser el que encapçala, em podria fer una tirada de destresa. Val. En Tomàs. 2 daus de 6 tires, més destreses. Toma. 5 i Va molt carregat, el què tens en Tomàs. destresa? Tinc un 1, o sigui 6. 6. Vaja. Vale. Fallot, eh? Si caus a baix, jo em vaig a buscar. La cosa es comença a complicar. Val? Els taulats ja no són tan fàcils de passar d'un a l'altre i amb un d'ells t'encalles i fas un tap, Òscar. T'ha agafat por, no ets capaç de saltar. Veieu com s'acosta ràpidament aquest policia. Què feu? L'Òscar diu... Marxeu, jo m'encarrego d'ell. I treu Va. l'espasa. L'Helena No teniu pistoles? accedeix a la seva proposició i tirarà millers. Vale. Doncs ara sí que us demanaré, com que ha fet un tap aquí, la situació és difícil de passar, val? Que em feu la resta una tirada de destresa. Vale. Jo dispararé Bueno. contra el policia que ve Au. corrents. Haureu d'anar a buscar a Ariel a baix, al carrer. 2 daus de 6 Vinga. més destresa. No, és que clar, tio. 7. Dieu-me que heu tret, eh? Però és fàcil, tenir un Set. més 2. Amb el 7? Jo un 7. No tinc un més 2, jo, eh? Jo he tirat destresa directament. Jo també. Espera, És que no. no acabo d'entendre. Un 7, Helena un 7, i Nayara, Jo volia disparar al malparit del policia. tu volies disparar. Sí, Vale. per veure si a l'abatre'l doncs, podem intentar saltar més tranquil·lament. Sobretot pel Tomàs, que el pobre s'ha quedat paralitzat. Vale. Doncs dispara... Si, és que ara no me'n recordo si és apretant la majúscula Tira és violència fàcil. i prou, no? Aviam, 9. Vale, si apretes la majúscula abans de donar-li a disparar, et fa una tirada fàcil. Ah, Les tres eren fàcils? Ara us explico. Però què he de tirar? Doncs amb l'arma que estiguis Disparar, no? disparant, Amb l'escopeta. doncs amb l'escopeta, on te posa el nom d'escopeta, Majúscules, majúscula i apretes. I et farà la majúscula, tirada. escopeta. Vale, 10. Fet. Perfecte. Ara tira el mal. Ara tiro mal. 2 daus de 6. Tiro. 5. 5. Vale. Descriu-me tu, li dones. T'has esperat que arribi a prou distància? Descriu-me Sí, per abatre'ls. què passa. No l'abats, eh? Li faràs mal, però... Vale, però puc fer que caigui per la teulada cap a baix? Has tret un Per 10, l'impacte? amb la qual Una conseqüència contra ell. tens una conseqüència per ell. Vale. Li fots un tret a la cama, val?
i el policia perd peu i cau cap avall a la taulada i s'acaba agafant allò que aguanta una estona però acaba caient. Mentrestant, Ariel i Helena, vosaltres també acabeu caient, val? Però no eren fàcils, no eren fàcils. No eren fàcils, no. Acabeu caient amb un... No diguéssim al carrer directament, val? Sinó amb una mena de terrassa, val? Us foteu una bona patacada i tireu-me un dau de 6 i serà el mal que us feu. Ai, que a la meva edat una caiguda. Un punt. Bueno, molt bé. Resteu... Ha caigut sobre del... Resteu-vos els punts perquè, Helena, tu has caigut força bé, però has caigut sobre l'Ariel, val? Que a la vegada s'ha donat un cop en el braç contra una... Una maceta, una... Sí, per què no? Val? I a més... Sí, però hem caigut un pis, no? Estem amb... Sí, estem amb una 4 terrassa punts metres, no? Sí, esteu, diguéssim, a una terrassa interior, val? D'un dels pisos. Hi ha porta? Sí, clar. Que dic que... M'has dit que en tregui 4, no? O 2? És que no t'he sentit. Sí, 4. No dic que no fos d'au. No. El Checo intento d'ajudar al Rabí i li dic ves implorant la llum del teu Déu perquè la necessitem ara. I miro directament a la meva lluerna, haurà caigut per aquí. La teva lluerna ha caigut pel terra. Tot l'oli a prendre per cul. Amb una llanterna no passa això. No? Ah, no? Què t'ha passat a tu, Nayara? Però la Nayara no s'ha... Però jo puc recuperar-la i m'apropo corrents a la... Jo estic amb tu. La situació és la següent. A dalt, M'apropo corrents a la Nayara i l'Òscar, val? I a baix, en aquesta mena de terrassa interior, l'Helena i l'Ariel, que s'acaben aixecant, val? Il·luminats només pel llum de l'Helena. El que tenen a baix és porta de cristall, com si fos un Sí. terrat, una porta Sí, normal. una porta de terrassa. I hi ha darrere cortines? Hi ha cortines a darrere tapant aquesta porta, Tu no ho cortines veus, normals? i són l'Helena i l'Ariel. Tu no ho veus, correcte. Fuck. La porta està tancada? Amb clau? No, És porta o és vidriera? és vidriera. Pues la obro Indiferent. i crido per aquí, per aquí. I jo, I ara- corrents, vaig agafar la lluerna del terra, està calenta, l'agafo, i està buida d'oli, però segur que trobo oli a una cuina. I tiro cap a dins. Val, segueixes a l'Helena. Bueno, no ens movem gaire perquè sàpiguin on estem. Els altres dos. Sentiu no? crits, Qui sent crits? vosaltres dos. Ah, però els crits que han dit aquests, no? Per aquí baix, Sí, sí. m'he caigut, seguiu-me. Ok. Correcte. Jo els hi crido des de dalt. Intentem pujar-vos. En comptes de seguir per dintre de les cases, que és molt més lent. Perillós, perquè poden haver-hi cadàvers. Però en algun moment hem de baixar al carrer. Ara no és el moment. Quan serà el moment? Just quan se'ns acabin els pisos per baixar. No el primer que et caiguis. D'acord? Arrenca una cortina i fes un nus al fons. Al Vull. final. Estic en una casa, Sí. pues vaig a buscar les cortines. Trobes unes cortines a la mateixa vidriera que acabes d'obrir, de color verd així, i són grans, són unes cortines de menjador. Val? Estàs en el menjador de la casa. Les arranco, faig un nus
Y me miro el rabí y le digo, espero que t'aguanti. Tinguis fe. Hòstia! Tomàs, apunta per veure si ens segueixen o no. Sentiu sorolls lluny, però sembla que van més lents aquests. Ok. Vale, Vas llanceu saltar a traure. la cortina cap amunt, suposo. La idea és llançar una cortina cap amunt i ajudar-los a pujar, sí. Vale. Diu, cobreix, jo els ajudo a pujar. I faig... No uah! se'n... I veieu, Si vostè està fort... veieu els músculs del Ens Tomàs. matarem per aquí dalt, saps? Uah! Com trenquen la Estiro samarreta, fort i els ajudo a pujar, perquè jo entenc que l'Ariel serà incapaç de pujar per una corda més que un pam, i l'Helena no sé si... Em sembla que va una mica torbada, aquesta. Doncs això no vol dir que no tingui força. Acabeu pujant a l'Ariel i l'Helena, que us costa menys perquè ella sí que s'ajuda amb les cames. Val? I torneu a ser aquí dalt. Seguiu avançant pels taulats i avançareu durant una bona estona, val? I més o menys deduïu que esteu arribant ja al límit de lo que és el casc antic. Se us comencen a acabar els taulats. I tota l'estona noteu el soroll tant per baix com per dalt. Teules trencades, gent que cau i crida. Enfoqueu un moment cap a baix perquè sentiu soroll i veieu com si hi hagués una parella amb un banc. Com si s'estiguessin fent un petó. Però quan enfoqueu de veritat, en realitat el que s'estan és menjant una a l'altra. Ah, Literalment. Algun d'ells ja li falten les orelles, un tros de cara. No... Tot malament. Se us acaben els taulats, Ariel. Però segur Encara que no estic veient la sabem llum, cap no? on hem d'anar. Ja podem baixar, Nayara, o... Què deies, Sí, Daniel? entenc. Ratllat? Busquem l'ascensor, ara. Hi ha una llum encesa per on... És on des d'aquí no hem vist Aquí? cap llum? Des dels teulats no hi ha cap llum? Cap llum. Començo a replantejar més Ens coses. baixem. Hi ha algun cotxe? A veure, des de dalt, mirem, hi ha algun cotxe? Sí, hi ha molts cotxes. De fet, us podeu trobar que hi ha cotxes parats enmig del camí, val? Si Amb la porta oberta i tot, no? possiblement n'hi haurà algun, sí. Més fàcil que sigui dintre d'un garatge. Tindrem més temps. No, però clar, és el que... Bueno, m'ha vingut una idea, és el que dieu, que si aquesta foscor va agafar de cop, ha agafat de cop, segurament molta gent estava conduint i ha deixat el cotxe tal com estava. Sí, sí. Baixem i agafeu un Inclús- cotxe directament. Jo correria sentint, a veure si sentim algun cotxe engegat. I jo, bum, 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 amb el ralentí. Els cotxes s'han apagat. Ah, és veritat que Clar, l'electricitat no. s'ha anat a la merda. A veure, no tots els cotxes són elèctrics, L'engego sí que és elèctric, però després No de tots, funcionament... si som molt vells, no. Molt bé. Mm. Baixem, hem de baixar. Val, per on Aquí no baixeu? fem res ja. Pel canaló d'allò o pel dintre un pis? Com ho feu? No, per les Què vols, que escales de siguem casa. 3 o què? No, jo pregunto. Per les Vol que escales. siguem 3 ja? Sí. Baixo jo primer per les escales amb l'escopeta en mà Val. i la llinterna al costat de l'escopeta com he vist que fan a les pel·lícules. Val. Acabeu baixant per una escala que acaba donant amb un pis. Val? Seria com l'anterior, potser, no? De 2 pisos, val? Amb un únic pis per replà. I a baix hi ha, sembla, un local. No hi ha un garatge, com deia l'Helena. Hi ha una ferreteria. Piles de recanvi, totes meves. Llanternes. Potser a la porta Sí, hi ha la típica tancada porta, o- val?
que tenen alguns locals que donen a l'escala. Això ho he vist a la policia. Escopeta a la bisagra de dalt, escopeta de baix, puntada de 10. Em sembla que has vist moltes pel·lícules, noi. Noia, perdó. La policia. La forceu d'alguna manera? O... Així? Sí, fem així. Sí? Vale. Tira'm mal directament de la pistola, de l'escopeta, perdó. De l'escopeta. Vaig. 8. Doncs sembla que no acaba d'esbotzar la porta, però sí que li fas mal. Això sí, has fet un soroll de collons. Val? Fot una patada, jo. Per Tira amb acabar... força. Violència, perdó. Violència seria, no? O hi ha força, espera't. Múscul, tira múscul. Això seria múscul. Múscul. Sí. 4 i 4, 8 i 2, 10. Vale, doncs entre el cop que li ha donat a la frontisa amb els bíceps. la Nayara i la patada de l'Òscar, acabeu tombant, que encara acaba fent més soroll, val? Perquè la porta cau, val? I ressona amb la persiana, aquelles típiques metàl·liques de xapa, sentiu un soroll vaja, s'ha sentit a tres carrers. A tota lleó. Per què no feu servir l'escopeta, ja? Ja l'han fet Ho he servir. fet? Vale, què feu? Agafar llum, no? És la típica... Agafem llanternes i piles. Per I les focos. llanternes. I una destral. Li doguen el capellà. Què més necessites? Vale, agafeu una destral d'aquestes típiques de tallar petitones, no? És una ferreteria de barri, De barri. No ens servirà per matar-los a tots, Òscar. Tomàs. Necessitem llums. Igual es Necessitem diu llums i Òscar piles. Tomàs. Llums i piles. Llums i piles. Trobeu piles i trobeu lots. Un soldador de gas. Un soldador de gas. L'altre, no pot utilitzar una llanterna encara que li paguin. Bueno, que posa un fogonet. Agafa també. Trobeu un camping gas. Un camping gas. Us hi esteu molta estona? Amb la No, camisa. no. Piles i llanterna i fora, i a córrer. I deixeu l'Ariel buscant el No, fogonet, no? a mi veieu ficant la camisa allà al fogonet. L'Òscar està a la porta aquesta que hem esbotzat, a la cantonada, vigilant per si baixa algú per l'escala, amb l'escopeta apuntant amb la llinterna, saps? L'Helena va buscar un martell d'aquests que rebenten vidres superfàcilment. Vale, un mazo d'aquells grossos, no? No. No, el que obren les portes... Sí, el que estan als autobusos per obrir les finestretes, saps? Val. Vermellets, amb una punta. Sí, ja. Vale, ho pots trobar perfectament. Arrossegant l'Helena un mall, saps? Podrem obrir No, per això cotxes deia, dic, hòstia, ho ràpidament. trobava una mica estrany, no? Però... Vale, doncs arreplegueu tot això que voleu arreplegar i entenc que sortiu d'aquí. Correcte. Perquè a la que, Òscar, veus que comencen a sortir, tu comences a escoltar-los. Aquells sorolls... A fora o de l'escala? A fora, d'algun carrer proper, conforme s'estan acostant. Vale. Dic, va! Proveu algun cotxe a veure si engega. Jo vaig apuntant cap allà on he sentit, mentre ells van sortint. Vale, doncs l'Helena ho provarà. Vale. Un segon. Se m'ha patat el segon segon, Vale. Ja torno a ser aquí. Perdó, és que m'ha fallat el so. Provaràs d'obrir un cotxe? Sí, obrir és molt fàcil, el problema és engegar.
Vale. Petes el Mira, vidre que l'Òscar, o que és busques qui un en cotxe sap, que hi hagi oye. gent a dins? Gent a dins. Sí. Com tu. Ah, Ja no. bueno. Però, Si hi ha gent a dins, els poden fer fora, no? Nayara? a veure, Un cotxe que hi hagi una persona a dins. i si aquesta gent et vol mossegar la cara, Bueno, però hi haurà les claus, Nayara. A la part positiva. doncs va, dispara. Jo? Ah, no, Eh, que s'embortin els de més. Treu, va, surt del mig. L'empenyo fora. jo trenco el vidre. Jo trenco el Gràcies per la vidre. teva aportació. Crec que l'escopeta també ho faria. Bueno, però hi veuràs més bé. Que tens ja els vidres tintats. Sí, clar. I sí què? A veure, tenim un cotxe i a davant quantes persones n'hi ha? Una persona, una dona. Una dona. Està embogida per veure'ns, amb frisa per clavar-nos una caçalada? En el moment que Apuntem a la cara. enlluernes, Sí. es queda com paralitzada. I si l'enlluernem i la fem fora? Enlluerna i l'agafo de la... Intento agafar-la de la pitrera mentre l'està... És a dir, si l'estan enlluernant per davant, saps? Per la... pel parabrises frontal, d'acord? L'agafo de la pitrera i l'arrenco per la finestra trencada, com si fos un calçot. Vale. Revi, saps conduir? Li han tret ja el carnet, ja té l'edat. Qui sap conduir? És just el que anava a dir, però dic, sí. No. Vale. Què contestes? Si sé conduir, sí, clar. Pues posa't al volant. Qui condueix? El Rabí. I qui va davant? Al meu cantó, Helena. No fa res quan la trec fora? És a dir, mentre està Sí. sota la llum d'una llanterna del Tomàs, A per la exemple, o del que surt del fogonet, feix de llum, t'intentarà mossegar. sí que es comença a moure. Val? Però vull dir, hi ha 3 persones amb llanterna. I per això, que no, la idea no és treure-li i dir, no, ja pots marxar. No, sí, però jo l'estic arrencant, algú m'està il·luminant com Jo l'il·lumino. fet. Jo l'il·lumino. No vull... Sí, però Jo que vull saber si quan la toco em fa alguna cosa. intentarà mossegar-te. Si està O quan la il·luminada, toco i no encara fa que això. estigui il·luminada la boca. Perquè en algun moment perdrà la llum, el feix deixarà d'il·luminar-li. Però és que són Però 3 feixos. Sí? Jo, Jo jo, l'il·lumino, jo que vull saber és, també. si la toco, si li fico el dit a l'ull, mentre s'està il·luminant, em fa alguna cosa? No, Vale, aquest és el meu experiment. no. Després l'arrenco com un calçot. Però el meu experiment és saber si fan alguna cosa, si les toques quan estan així paralitzats. Ok, què he de tirar? He de tirar? Destresa, però fàcil. Destresa... Molt bé, vinga, va, destresa. Destresa però fàcil, és amb shift, no hem quedat? Sí. Amb shift. Mira, provem. Shift. Shift, destresa. Perfecte. No sé molt. Doncs la tires al terra amb tan mala sort per ella que pica de cap i se li acaba obrint el cap. Val? Ets una assassina, Nayara. Sí, has matat una altra dona. Ara ja, a aquestes alçades de la nit, Vale. Ariel i Helena van a davant i a darrere entren l'Òscar i la Nayara. Per quin costat entres, Òscar? pel costat il·luminat. Al dret o a l'esquerra? A l'esquerra. A l'esquerra. Vale. I tu, Nayara? A veure, li foto una cleca perquè se'n vagi cap a l'altre cantó i entro pel mateix lloc que ell. Vale. Òscar, a la que entres a dins et dones compte de que hi ha una cadireta de nen. I a dins hi ha un bebè. Oh, li fot un punyetazo al bebè. Si veig que m'ataca, si veig que m'ataca. Sí, ara, vinga-ho. No, evidentment no t'està atacant perquè està paralitzat per la... Per cop de puny que li has fotut. Oh, li fot un punyetazo i el tiro per la finestra. Vale. Ahorita poso un disclaimer aquí. No, Vinga.
Veieu que agafa la cadireta i la tira per la Mira, finestra. el Jordi ha marxat. El Jordi ha marxat, diu. No. Perdó. M'he caigut, però no, ha sigut el Ravi que ha marxat. No. Realment veieu que el Tomàs veu el nen i fot un cop de puny a la cara del nen, pega obre la finestra i el tira el nen per la finestra. I sense immutar-se massa. I veieu l'Ariel que està conduint amb el vidre aquí i veus que el gira. Per no mirar cap enrere. Cal que Ariel. tiris alguna cosa? No! Ariel, engegues el cotxe? Puc tirar cordura? Ah, no, vale, sí. Sí, no, ara la tirareu, Engegues el cotxe Fill de i sa aneu-me mare. tirant cordura. Ni s'ho ha pensat. Ni s'ho ha Ni s'ho ha pensat. pensat. Condueixo, què he de tirar? És que aquest no, paio, tio, aquest paio és algo raro, tio. I veieu que fa així amb la mà, saps? Tireu... Però si té els ous tous, si té els ossos tous, de què et queixes? No digueu, no digueu detalls. Feu una tirada de voluntat, sisplau. Ara, mentre estem conduint, Sí. Targeta vermella. voluntat. L'Helena la passa, Jo no ho porto bé. la Nayara no, Jo l'Òscar tampoc. Jo no ho tampoc porto bé. Ariel sí. i l'Ariel sí. Doncs els que no, un dau de 3. Un dau de 3, vale. És Digo, perdeu un la dau de cordura. 6, no? Entre 3. Sí. No ho posar dividit entre 3? O posar... Mira, posarem dau de 3. Entre dos, no? Un dau de 6 entre dos. Pues 3, mare de Doncs Déu. perds 3 de cordura, Òscar. Uah. Òscar Tomàs. Ja- Un dau de 3. Jo ja havia perdut cordura. Estic fatal, Un puntet. Vale. O Veieu sigui, que l'Òscar li comença a tremolar, un cop ha tirat el nen, li comença a tremolar una mica. Però ho deixeu de veure perquè just en aquell moment, quan l'Ariel engega el cotxe, sense pensar-s'ho gaire, No. les lots s'apaguen. I esteu il·luminats Els fares del cotxe. pels fars del cotxe. Val? Funciona la llum del cotxe? T'arriscaràs a provar-ho? Que s'apaguin I s'apaga el botó. Vale, no. No, sí que ho provarem, sí, perquè l'Helena obrirà la seva motxilla, buscarà la droga i... I necessita veure per on se la fot, no? Hauràs de Davant de fer les tothom. palpentes perquè no funcionen les llums. De fet, La d'aquí dalt no? no, de fet ni les llums del quadre d'instruments de velocitat i tot això tampoc No diguem el funcionen. sonido. Marxa. No. Comences a circular, val? I algú t'haurà de guiar, Ariel, perquè tu no coneixes León com per saber on està el psiquiàtric. L'Helena et Per què? va guiant mentre busca... Coses. Vas buscant, Manualitats. mentre busques les pirules vas veient el carrer, no? El carrer Major, el carrer Misericòrdia, tal, i et vas guiant una miqueta. De tant en tant sentiu un clonc, val? I és que l'Ariel Ha xafat algú. ha xafat algú, segurament, perquè no... Entenc que no vas sense aturador, no? No, sí. A veure. Va. A veure, ja després del que ha passat aquí a darrere, ja... Val. Helena, m'hauràs de fer una tirada d'ingeni per veure com guies a l'Ariel. Fàcil, no? No, perquè estàs buscant les pirules, estàs molt neguitosa, normal. Vale. Doncs l'acabes fotent amb un carreró molt estret. Hòstia, però si això és un exitazo, no? No, he tret un... És un èxit. 10. Ai, un 10, val, perdó. No l'havia vist. Havia vist Perdó. A l'1. Hòstia. A l'1 de l'era. Doncs no el fots... Estàs a punt de fotre'l amb un carreró, val? Però no. Sembla que Ariel que t'està portant pel bon camí. Però com condueix l'Ariel? Tirada de destresa. Perquè en un d'aquests carrers... Fa anys que li han tret el carnet. Tu m'has Que dit no que se'n tiri... recorda. M'has dit que tiri alguna cosa? No. Sí, destresa.
Hòstia, destresa. Que Clarament va té amb múscul. negatiu. Bueno... 6... Els reflexes... Ai, Els reflexes no són el que són. Les ulleres se m'han caigut quan he entreposat per la finestra. I Doncs... com el braç dret me fa mal, no canvio de marxa. Vull dir... xoques amb una farola, val? No t'atura el cotxe, val? Però sí que perds un foco. El foco esquerre Un focus. es trenca, Ariel. Tires marxa enrere, tornes a agafar camí, però ara només teniu un foco. S'ha Suficient. patat el foco del seu cantó. Aquest rabí, tio, un desastre, Mentrestant, M'hi he deixat conduir, quanta raó. a darrere Òscar i Nayara, val? Veieu com diverses explosions de gas, bueno, deduïu que són de gas, diverses explosions deixeu enrere, val? D'alguns edificis i es crea algun que altre incendi, val? A la Bueno, ciutat. ens beneficia, no? Que... Menys soroll. I aquesta pèrdua d'aquest foco, Ariel, serà que sigui més difícil la teva conducció i que potser et fiquis per algun lloc que no... Però jo ho entenc, hi ha un munt de cotxes mal aparcats i de Correcte. zombis i de tot. Sí, a sí, veure. sí, has tirat una merda de tir. Vas esquivant els cotxes com pots i... Ui, se m'ha encès la impressora. Que susto! O se m'ha apagat, perdó. Fins que arriba un punt que et trobes amb molta gent al carrer. I diries Tira enrere. que no pots passar. De fet, se't van acostant, sobretot pel teu costat, Ariel. Que no hi ha focus. Ah, que la portaves oberta. No, disculpa, un segon, perdona. Aquella està trencada, perquè és la que hem trencat per poder treure la dona. Ah, és cert. Tu intentes pujar i... No, ja està a tope. Genial. Tot no deixa de millorar. Vale. Me quedo mirant a Helena als ulls i dic, si arribeu sense mi, que ningú se senti a la cadira. Sí, home. Si estem cansats. Anem, doncs, si no... Hi ha un altre carreró que podem fugir? Sí. Calla, rabí, tira enrere, joder. Clar. Com? En aquest país, a veure quina és. Nayara, sents un crit d'algú, una veu coneguda, D'on? d'aquesta munió de gent. És la Mica, que et crida. Nayara! Sí, home. Nayara! Ajuda'm! El cotxe té una finestra d'aquestes de dalt? Sí, vinga. Doncs surto per allà. Surto per allà i miro d'on surten aquests crits i crido Mica! Ve d'aquesta munió de Aquí. gent. Nayara! Ajuda'm! Li pico el cotxe així. Para! I... Que no és veritat! I Mira, a l'intento veure de si- baixar fent força, però... Obro la No, finestra. la gent drogada té molta força. Obro la finestra i miro a veure si veig quina és la font de la veu. No la veus, però està lluny. Està lluny. Tumult. Aquest és un psicòpata, li pegaria un tiro, tio. Jo veig a la Mica des de... No la veus. entre la gent. T'hi El hauries cotxe es d'acostar. para? Ui, el cotxe es para? No sé, això és el que digui l'Ariel. Està conduint ell. Això, pregunto, el cotxe es para? enrere, tira Fot una Enrere, puntada, enrere. Nayara, Una no puntada. m'abandonis! una puntada de peu A l'Ariel. a l'Ariel, però a la cadira. És I una tu mica marxa complicat. Buah! Que paris el cotxe, collons! Que és una trampa, que no és cert, que jo també he vist coses. Assenta't! Jo Zero credibilitat per una drogadicta. Jo li toco, li Zero. pego un cop al pit de la Nayara i dic morirem tots si segueixes així. No, bé, vull que ho intenti. La teva amiga està morta. Lapidario.
No ho sabem també, això, però bueno, sí. Agafa aquell carrer, per aquell carrer! Veus que tiro marxa enrere? Us doneu compte que porto un parell de puntos al front de mano ficats? Per això l'olor ha cremat des de que hem engegat. Engaltes un carrer lateral, val? I veus Nayara com comencen a perseguir-vos. Aquests despertats són molt més actius ja. I corren darrere vostra. Ariel, o apretes a fondo Sí, sí. o s'os mengen. No, he anat a fons des del principi. Mai més ben Des dit. de que m'he engegat. Que bé, ara tindrem despertats, deformats i... Què tiro? coses. Destresa? No cal que tiris. No us arriben a agafar. No cal perdre l'altre focus. Què està al bosc? Aquest... Al bosc? bueno, Està a les afores. el- El psiquiàtric, vols dir? Sí, està a les afores. Durant una bona estona vas guiant Helena a l'Ariel. No gaire estona, però se't fa etern. Val? Aquests 4 quilòmetres són els 4 quilòmetres més llargs de la teva vida i més frenètics perquè passeu per carrers i quan passeu us comencen a perseguir. Alguns es garrapen, sentiu les ungles com es garrapen al cotxe. En algun moment, Ariel, inclús algun s'enganxa a la teva finestra i es va arrossegant i li has de picar a les mans perquè deixi. No. Quan està passant això dic, Helena! Val? I acabes inclús donant un cop de volant per enclastar-lo contra la paret. Val? I sortiu de la ciutat. La cosa Aquí no hi haurà tanta gent, almenys. La cosa es calma. Es calma perquè feu una circunvalació, una carretera, on l'únic que ha d'anar esquivant l'Ariel són els cotxes aturats. I alguna altra persona o ésser, no sé com li voleu dir, aquests despertats. Sí, Despertat, no? Quedat. Fora de la ciutat també hi ha despertats, no? Sí, Els clar. randoms dels... Els que anaven conduint en aquell moment, no gaires, val? Però perquè era tard, però alguns us en trobeu. Val? Podem arribar a fer un canvi de cotxe? Sí. Sí. I recuperar un focus? A la... I si hi ha un altre bebè? Deixa't estar, és igual, arribem a... Us pareu al costat Joder, ja seria mala sort, eh? us pareu al costat d'un cotxe obert i no hi ha ningú. M'he tornat a ficar el Doncs- conductor sense dubtar, eh? Perdó? Que m'he tornat a ficar el Es posa costat de del conductor conductor. sense dubtar, ni un segon. Doncs arriba un punt, Helena, que veus el cartell de sortida cap al Sanatori Santa Isabel. Està abandonat, no? Sí. Tancat. Però el cartell no l'han tret. El cartell de sortida de l'autopista segueix, de l'autovia, segueix allà. Arrufo el nas i dic, cap allà, Ariel. Sí, Mentre sí, clar. me miro l'expedient i estic per encendre, però aquí el cotxe... Farem després. No, gràcies, aquí no. Doncs agafes aquella sortida, Ariel. Ara tot és més senzill per tu. Perquè a poc et vas acostant a un gran complex d'edificis on veieu 4 grans blocs d'edificis interconnectats i veieu el cartell que diu Sanatori Santa Isabel. M'agradaria saber pensar que estem sols. Aquest psiquiàtric el voreja una porta, o sigui, un mur de maó vist, i amb unes reixes de forja. Val? Sou davant de la porta d'aquestes reixes de forja moderna. Val? Sembla tancada. I a darrere vostra, heu deixat la ciutat de León. Val?
Els focus d'aquest cotxe, perquè heu canviat de cotxe, il·luminen l'entrada al psiquiàtric, però la foscor atzabeja, de color atzabeja, no us deixa veure res a darrere. O sigui, Absolutament res. de darrere nostra. A darrere vostre. Dius. I no van les llums. No. Les llums del cotxe sí. Però són les úniques. Sí, ara mateix sí. A que encenguem una d'allò, se'n van. Busco la clau. Una de les claus que tenim. Quan sortim... Quan És una sortim del clau cotxe... massa gran per obrir aquest pany. Sí. Sí. Haurem de grimpar. Quan sortim del cotxe, la Nayara està plorant sense fer... Sí, per dins, amb les llàgrimes i tot sense fer soroll, d'acord? I quan surt del cotxe... No surtis del cotxe perquè crec que em vestiré el cotxe contra la porta, però digues. No, surto del cotxe! Em vesteix! Sortim del cotxe i m'espero que surti l'Òscar, i quan surt l'Òscar li clavo un cop de puny al pit, també, i li crido a la cara: no diguis que ha mort! I li fot un altre cop de puny a la cara per tirar-lo a terra. Pega el cop de puny, jo l'aguanto, pega l'altre, Ho hauríem de veure, però ok. faig així la goteta de sang i me la llepo i dic: la teva amiga està morta, Doncs en d'un altre. com tothom. I dic, Nosaltres som els únics que hem sobreviscut i segurament abans de que surti el sol, si és que alguna vegada torna a sortir, alguns de nosaltres ja no estarem aquí. Això ho està dient mentre està rebent puntades de peu. I riu. I riu. Helena, aquesta- atura'ls. Malparits! I amb l'Ariel revolucionant el cotxe a primera. Perquè va investir contra la porta. Vale, No, para, que és millor que estarem més segurs. Clar. Si no es pot atravessar la porta. No podran entrar, tio. Intentem Tampoc. forçar amb la la clau. serradura. Potser No, la que la- clau aquesta no, obre que la- la porta. No, que va, aquella clau és ceremonial, no té ni... la clau és massa gran. Coc! No, però igual, jo què sé, igual que hi ha un candau. Sí, Però era de la valla exterior, no? és la valla Sí. exterior, sí, eh? És candau o és cadena amb Sí, candau? és una porta, D'aquestes de tancada. jardí. sí. I si saltem la porta i anem caminant fins a dins? Clar. Està molt lluny? Uns És 200 un avi de metres. 70 anys. Uns 200 metres. I la porta fa d'altura? Metre Vale. 80. Hem quedat que està tancat Vinga, per una porta, no? O sigui, Sí. per un pany, normal i corrent. Sí, D'acord? És una porta de dues fulles. sí. S'obren les dues fulles. Sí, correcte. I passaven cotxes, i passaven ambulàncies, sí. Doncs només hem de saltar i obrir el que bloqueja el bloquejador de baix i de dalt, si és que n'hi ha, i obrir una mica cap Però no allà. ha dit que hi ha un candau. Sí, no, és un pany. És un candau també. No, és un candau ara. Vaja. Si hi ha un candau... No, pues, jo fico el cotxe de cantó així, me pujo al capó, me pujo a dalt i... Va, sí. Jo Vale. també. Salteu a la Jo meva costat. Salto. Jo moc el cotxe, dic, aquests patans, Exacte. aquests patans. I dic, Nayara, ja has saltat? Jo... Sí. Vols que t'ajudi? Ja he saltat. He saltat, sense fer-li cas. Moc el cotxe perquè no puguin fer-lo servir com ha Exacte. fet l'Ariel, perquè si ha passat l'Ariel, tots podem passar, tots els zombis. Moc el cotxe i salto. Si cal, tiro alguna o... No cal. L'Helena, quan salte, se sent al terra, s'estira, mira aquest cel tot negre i descansa durant uns quants segons, cosa que no pot fer des de fa unes quantes hores ja.
I es mira el rabí i li diu... El teu Déu sembla que t'ha oblidat. Fent amics. I Ara dic, en tenim. Però Sembla si que m'ha- només ens tinguem els uns als altres. hem arribat fins aquí? Sí, gràcies a la seva llum. Exacte. I que som els escollits. El nostre Déu no actua per nosaltres. Només ens marca el camí perquè nosaltres siguem autosuficients. Hem estat a punt de morir no sé quantes vegades ja. Des de que he conegut el teu Déu. Però al I contrari- però al creu els braços, està estirat al terra, està com descansant, saps? Vull dir, és el primer moment que té de pau, tot i que ja pots contar quina pau. I Ariel li vol Però- dedicar unes paraules d'ànim dient, però de tot León som els únics que estem bé. Espero que quan surti el sol tornin a ser normals. Segur que, clar que sí. Bueno, veieu que l'Òscar ha saltat. Hi ha un perill que no, Queda però... mirant i diu... Tenim coses que fer allà. I avança cap al... I tal com avances, il·lumines aquest psiquiàtric que tan bé coneixes, Òscar, Ah, perquè vas fer instal·lació d'algunes Ja, bueno. No és un D'algunes- psicòpata, no? Calderes. calderes. Treball comunitari feia. Em sortia L'havien el nom. d'internar, però... No sortia el nom del que feia ell. És lampista. I vas estar en la seva construcció. Val? Pots veure l'entrada principal i pots veure les portes tancades i barrades amb varis candaus i pots veure, com és d'esperar, amb un psiquiàtric que les finestres del pis de baix i molts Estan altres barrades. estan barrades amb reixes. Això és el que podeu veure a l'entrada principal. Sé que hi ha altres entrades, no? I tenim el mapa. Correcte? El que passa és que gairebé totes les entrades que jo he vist en el mapa estan tancades. Ah, mira, estem aquí al mapa. Sí, totes estan barrades. Nosaltres és on... A la secció principal on posa accés tancat, no? Suposo que això és l'entrada principal. Sí. Ok. i el sòtano, per on se baixa per les escales del centre? No, per les escales que estan a sobre les 53-63, no me sembla? No. No, per les escales del Les centre. escales del CET centre. El que passa és que els ascensors estaran, no funcionaran. No, però si no hi ha electricitat, no? No, precisament no, per les del 63-53 són les que baixen, totes les demés pugen. Sí, les Veu que que- estan just a davant de les principals, de les escales principals. Sí, bueno, a darrere, en aquest cas. Les escales pugen i baixen. No, No, però però- si t'hi fixes en els senyals, si t'hi fixes en el senyal de la grossa que està al mig, només fa la senyal de pujar, i just la de baix fa la senyal de Clar. baixar. Però si Exacte. són escales, les escales pugen i baixen. Sí, però estem discutint sobre quines escales baixen, collons! Que també pugen! Soterrani, però que també pugen. Helena, faries bones discussions de la càbala, però continuem. A veure, la història... Podem anar per darrere. Estan totes tancades. Fuera de servicio. Busquem uns contenidors o alguna cosa que ens faciliti l'accés a la primera planta. I anem com si anéssim a la banda de... Per aquí, No a la banda de l'entrada, sinó cap aquí. aquí. Exacte. Epa, això són finestres, no? Aquest símbol, o no? Segurament. No ho sé. No. Són almacenes. No, sala d'espera vol dir això. A sala d'espera. Ah, sí, són cadires. Vale. Veieu que aquesta banda d'aquí
algú ha fet un esborany, val? Ha patat la paret o aprofitant alguna finestra, val? Hi ha tot de grafitis i segurament potser, Helena, has estat inclús en alguna rave aquí dins o a prop i et sona que hagin parlat de que hi havia gent que entrava a l'hospital, al sanatori. Busquem alguna d'aquestes entrades. Busqueu per aquí i aprofitant uns contenidors d'aquests aquelles màquines grans que fan els residus més petites, pugeu allà dalt i arribeu a aquest forat d'aquesta finestra que us porta aquí dins. Val, dic... Això, aquí venen guarros a fer festes. El que veieu és un llarg passadís amb portes obertes arreu, camilles, informes pel terra, roba d'infermers i escombraries. Segurament algú ha fet servir això com a vivenda. Però tot està com la ciutat de Lleó. En aquesta foscor, aquesta negror, com el petroli. L'únic que ho trenca són els vostres llums, que van il·luminant a banda i banda, i ja sou al sanatori. Ariel, tu notes que sou més a prop De la cadira. de la cadira. Ho tinc claríssim. Hem de baixar. I amb aquesta afirmació que fa l'Ariel, ho deixarem fins a la setmana vinent. No! Estem a 50 metres de la cadira. Genial. O sigui que moltes gràcies a la gent que ens està veient o que ens veurà en diferit. I la setmana vinent, si no passa res, seguim amb la tercera sessió i darrera de la cadira buida. Molt Bona bé. nit. Moltes gràcies a tothom. Bona nit. Bona nit.